i el Tribunal Constitucional va suspendre alguns articles i justament ens vam quedar sense una eina que justament era això, donava, posava fi als desnonaments. Això, gràcies a tot el lobby financer com el BBVA i a la majoria absoluta del PP, doncs, ens van donar doncs, una bufetada a totes les famílies que havíem sortit a defensar els nostres drets, però ara podem tornar-los aquesta bufetada. L'article 5 consisteix en aturar els desnonaments de grans propietaris a famílies vulnerables i això és a partir de que el gran propietari ha d'oferir un lloguer social en lloc de desnonar, no? Ha d'oferir el lloguer social en el seu mateix habitatge la família que estigui en risc de pèrdua de l'habitatge. I l'article 7 feia referència a la cessió obligatòria dels pisos buits als ajuntaments. No? Aquells pisos que estiguessin buits s'han de cedir als ajuntaments per poder reallotjar famílies que han perdut casa seva.